Hola, hola, galleguistes! I benvinguts a l'últim dia de The Reading Rush. Mare meva, quina setmana més intensa, més divertida i més llarga, la veritat. Però estic molt contenta perquè he assolit tots els meus reptes i, en fi, espero que vosaltres també ho hagueu fet o com a mínim us hagueu passat bé i ho hagueu compartit amb els vostres amics. El repte d'avui consisteix en parlar sobre llibres que ens hagin recomanat i ens hagin marcat. Ja sabeu que sempre parlo del fòrum quellegeixes.cat i és que, malgrat que a dia d'avui està inoperatiu i pateix problemes tècnics, quan m'hi vaig sumar en 10 anys em va canviar la vida per complet. No només vaig descobrir lectures fantàstiques com Els 4 amics i mig de Joaquim Friedrich, Fair Yolk d'Elisabet Anyone, els llibres de Sebastià Sorribes o la col·lecció de Flanagan d'Andreu Martín i Jaume Rivera, sinó una cosa encara més important. Vaig conèixer una família lectora i recordo amb molt de carinyo tots els debats, lectures compartides, les trobades... De veritat, que llegistes, us ho agraeixo molt i us porto al cor. Paraula de Misha. I a vosaltres, quins llibres que us hagin recomanat us han marcat? Deixeu-m'ho tot als comentaris i que acabeu de passar un fantàstic últim dia de The Reading Rush. Fins a la propera, que llegistes. Adéu!